Hola, Diana. Bon dia, Miquel Àngel. Què tal? Bé. Què tal la pujada? No tan bé com tu, però bueno. Jo sempre estic bé. Sí. Què anem a fer avui? La Christmas Rei. Reis. Reis. A la cajoleta. Dels germans Massó, no? Sí, poc equipada al punt. Estil Massó. I on la tenim? Ahí. Allà, no? A la cajoleta, que va per la dreta del tot. Exacte. Sí. Muy bien, pues nada. Què passa, Miquel Àngel? Res, que ahir va caure un bon aiguat a Montserrat i està tot xop. I al principi de via ho hem trobat, hi ha un parell de 3 metres, una mica així xungos, però després ja ho tenim sec. És la part més difícil de la via, a partir d'aquí ja anar fent. Què ha passat, Diana? Ja m'ha acabat la via? No hem ni començat la via. No hem arribat ni al primer seguro, que encara es pot veure. Està una mica moll. Està com un poco, no bastant moll. Ens hem caigut els dos. Caigut. I el fren que hem posat no ha servit de res. Però bueno. Amortigua una mica la caiguda. Però bueno, res. És lo que hay. Sí. Anem a fer un invent, que hi ha una agulleta aquí, que també compta, ens pot escalar. Primer i únic llarg. Tercer més. A veure. És tan top el Miquel Àngel que porta la corda a l'esquena. Això, aquests dies que ha plogut molt, hi ha un moviment de pedres i es veu molt bé l'erosió perquè mira on està el tronc, mira les arrels, mira. Tot això era terra que ha quedat al descobert. S'ha descalçat. S'ha descalçat aquests dies, clar, perquè al no tenir una coberta vegetal que protegeixi la superfície del sòl, quan hi ha aquests events de pluja tan forta, doncs clar... 30 litros en poc més de mitja hora, a Montserrat, ahir. Exacte. Per tant, mira, estem perdent sol.